Cinc mares de les Roquetes s'han creat un espai que combina la conciliació laboral i la criança natural. Estan instal·lades entre l'espai infantil del Pare Manel i el casal infantil de les Roquetes. En aquests locals, quatre dies a la setmana, unes cuiden dels nens mentre les altres es dediquen a la feina. Cada dia hi ha dues mares que se'n fan càrrec dels nens i així nosaltres eduquem els nostres fills com volem educar-los. Cadascuna, si va una conferència o llegeix un llibre, o que sigui, compartim la criança dels nostres fills i és co-baby, i després co-working, perquè també som mares emprenedores que volem treballar, llavors aquí dins del mateix espai hi ha una sala on les mateixes mares, les que som, som autònomes, llavors podem treballar dins d'aquest espai, així estem prop dels nostres fills. Les mares veuen el projecte com un pas previ per crear de cara al setembre una escoleta, una escola lliure per a una desena de nens de fins a sis anys. La línia seria una escola no, d'educació de viva, Eh, sí que es verdad que recogemos muchas cosas de la, de, la, de la Montessori, de la Waldorf, porque nos, nos interesa mucho eso, la crianza con apego, ¿no? O sea, el escuchar, respetar los tiempos de los niños, escuchar cuáles son sus necesidades, dejarlos, ¿no? No, no dirigirlos en exceso, ¿no? Per als majors de 6 anys, el grup ja està pensant en un projecte més gran, fundar una escola de primària lliure a Nou Barris.